li donem un minutet més a mi ara. Això, tu manes, tu. No, ara comencem el bloc de propostes per Ciutat de Barcelona, començarem al revés, però ja que tinc la paraula he de fer una proposta, ja que estem aquí, després que recomentin, ja que m'ho convidat. Sabeu que Barcelona està de moda, no? Barcelona està de moda. Per què no li cliquem un article i diem Barcelona de la moda? Què vull dir amb això, Barcelona de la moda? Jo crec que a Barcelona tenim un potencial molt important que no aprofitem, que tenim uns dissenyadors de primera fila, grans dissenyadors, el tèxtil, de la moda. Tenim uns joves emergents que estan entre Barcelona i París i tenim unes empreses com tots coneixereu, Mango i Pronovia i altres. O sigui que tenim tots els camps de la moda tenim a Barcelona. I en canvi no l'aprofitem. Què vol dir això? Des del punt de vista elitista? No! Què hem de fer? Crear llocs de treball, crear escoles al voltant del disseny, de la moda. Per què no aprofitem? No és tracta de col·locar un article davant d'aquesta ciutat que tots coneixem, de moda. Col·loquem aquest article. Ara que he fet el meu petit speech i ja m'he descansat, m'he quedat tranquil, ara descansar una miqueta tu i ara sí que tu ens tens que proposar què proposes per Barcelona. Sí, la Barcelona de moda sens dubte l'hem de promoure, l'hem d'aprofitar i explotar. I jo crec que en el cas de Barcelona estem parlant d'un model d'èxit. Barcelona, en molts aspectes, és una ciutat d'èxit, en molts aspectes. És una ciutat que, pel que fa uns anys, no, vam decidir col·locar la ciutat en el mapa. I ens en vam sortir. Per tant, aquesta ciutat, aquest model d'èxit l'hem de mantenir. Tot el que aporta el turisme, tot el que aporta el tenir una fira importantíssima, el Congrés Mundial de Mòbils, l'aeroport, el port, sent la capital dels creuers de luxe de la Mediterrània. Tot això ho hem d'aprofitar i ho hem de llançar, però també ho hem de regular. Perquè de vegades, intentant pujar al cavall, caus per l'altra banda. Per tant, mantinguem-nos el del cavall, que tot això ens aprofiti. I sobretot jo crec que ho hem de compensar. Ho hem de compensar amb una altra Barcelona que hem de rellançar i hem d'enfortir. Quan érem petits, i la majoria dels que som aquí, ho recordem, no? Vivíem al barri i anaves a una cantonada i hi havia el drapaire, a l'altre hi havia el vidrier, més amunt hi havia el fuster, més cap allà hi havia el sabater, hi havia el colmado, hi havia uns quants, hi havia el taller de mecànica, hi havia també la vaqueria, amb vaques físicament allà. I aquesta era la ciutat on vam néixer i tot això ja no hi és. Però els valors no s'han perdut, els temps passen, però els valors no s'han perdut ni s'han de perdre. Jo reivindico i vull que tots plegats reivindiquem aquesta Barcelona pencaire, aquesta Barcelona que s'aixeca d'hora, que va al taller, cobra la botiga, aquesta Barcelona de famílies que treballen, que generen treball i que té una ètica determinada. I sobretot aquesta ètica jo crec que l'hem de defensar i l'hem de transmetre als nostres fills. Les coses s'aconsegueixen amb esforç, les coses es produeixen amb el nostre treball, els èxits s'assoleixen picant pedra, pencant. I la Barcelona de l'entreteniment, la Barcelona Fashion, molt, tremendament respectable i que també porta molta feina al darrere, també és pencaire. Però, sobretot, insistim en aquesta Barcelona que és el que és perquè durant segles s'ha centrat en produir, en pencar i en fabricar. Fins i tot coses molt tangibles, de vegades. Per això nosaltres tenim una proposta, que no tinc temps per explicar-vos detalladament, però que alguns ja coneixeu, que és la del cinturó verd industrial. Veieu bé, això? És la idea que hem de recuperar, hem de reindustrialitzar Barcelona. I aquí tenim una anella que veieu que toca en bona part al Poble Nou, al districte, en la part de la Llera del Besòs, que remunta al Besòs, passa per Collserola i baixa per la Llera del Llobregat fins a la zona franca. Enllaçant tots els polígons industrials, alguns d'ells ja infrautilitzats, és una corona de 27 quilòmetres que volem que sigui verda, que hi puguis passejar en bicicleta, amb els nens, amb el carretó, i que puguis també, a través de la potenciació d'aquesta anella, també generar una nova ciutat, una capital de Catalunya que generi feina, que s'instal·lin indústries verdes, indústries agroalimentàries, farmacèutiques, tecnològiques, punteres, ecològiques, que són indústries que, a més, volen zona verda, que volen estar situades gairebé en un jardí, com fan a Alemanya, com fan a Dinamarca, com fan a tot arreu,
perquè això, per ells, també és un reclam. Després, el que produeixen moltes d'aquestes fàbriques ens ho fiquem a la boca, o ens ho fiquem al cos per curar-nos. Per tant, aquest tipus d'indústries les volem, i les hem de perseguir. Que potser no tenim competències, home, Déu-n'hi-do. Si hem aconseguit portar connexions aèries intercontinentals a Barcelona, si hem aconseguit portar creuers de luxe al port de Barcelona, per què no podem aconseguir portar indústries d'aquestes verdes sostenibles que generin feina a tota la ciutat? Aquesta anella productiva fa 20 anys donava feina a 150.000 persones. Avui dona feina a 35.000 persones. Què tal si arribem a un terme mig? Què tal si en recuperem, per exemple, 35.000? La meitat del que hi havia abans. No hauria de ser tan impossible. I la feina és important, perquè la feina és el que ens pot ajudar a resoldre una Barcelona a dues velocitats que amenaça amb definir-se cada cop. Cada cop hi ha més diferències. Cada cop hi ha una partició més neta entre la gent que té feina, els barris on hi ha molt d'atur i els barris on no n'hi ha tant. Cada cop hi ha més diferència entre els barris on la renda familiar, per exemple, multiplica per 7 la d'altres barris. Cada cop la Barcelona aquesta que nosaltres estimem i que volem veure pròspera, lliure i neta, cada cop aquesta Barcelona s'està partint més en dues Barcelones. Això no és el que volem. Volem recuperar per això aquella Barcelona que sempre ens ha inspirat, la Barcelona pencaire, treballadora, que genera treball. I també volia parlar d'educació i de sanitat, no sé si tinc algun minutet encara. Un minut. Doncs parlem, per exemple, de l'educació. Volem també una ciutat republicana. I una ciutat republicana vol dir una ciutat on els valors del coneixement i de la formació de persones formades, que vol dir gairebé el mateix que persones lliures, perquè si no són lliures difícilment seran formades, i si no són formades difícilment seran lliures. Volem, d'alguna manera, allò que es va fer entre el 79 i el 82, que va ser una autèntica revolució pedagògica i que va canviar totes les nostres escoles, de l'escola franquista a l'escola laica, pública, catalana que tenim ara, allò ho hem de tornar a reproduir d'alguna manera. I anant cap a la República Catalana, ho volem fer. Volem que els professors tinguin, els mestres tinguin la possibilitat de seguir formació, que tinguin les eines a disposició. Volem que els pares, les AMPAs, també tinguin el suport que cal, les beques menjador, la sisena hora, i també, per què no, la franja de 0 a 3 anys que tendeixi a ser universal i pública. Ho hem d'intentar. Ja sé que és difícil, ja sé que no ho farem d'un dia per l'altre, però si volem una capital republicana, els valors republicans, la llibertat, la formació, la justícia, els hem d'aconseguir en bona part a partir de les escoles. Ara farà també la seva proposta de quines propostes té per Barcelona. Quan acabi la seva presentació obrirem un torn de preguntes amb vostès. Sí, nosaltres volem construir una majoria, volem construir la majoria pel... Em toca el sol, doncs jo de dret, és que em toca el sol. També podem avançar la taula. Pel que fa a Barcelona, la idea que defensem, jo crec que si el nostre repte és construir una majoria i guanyar les properes eleccions, construir una majoria es construeix vivint com a majoria, sentint el que sent la majoria. A casa meva, com segur que moltes de les vostres cases, hi ha hagut persones aturades als últims anys. I hi ha hagut, per tant, gent que aquesta crisi, que ja fa 6 anys que dura, alguns diuen 7, perquè alguns la situen el 2007, l'altres el 8, però no entrarem en aquest debat, que ja fa 6 anys que dura, vol dir que hi ha persones que porten 5 anys a l'atur, 4 anys a l'atur, 3 anys a l'atur. I per tant és molt important que els donem un missatge de l'horitzó que volem per la ciutat i el futur que volem dibuixar. I aquí al Poble Nou el futur s'ha començat a dibuixar abans que altres llocs. Hi ha hagut una de les transformacions del teixit productiu més importants de la ciutat. Però aquesta gent que porta 3 anys a l'atur no en té prou que li parlem de futur. Hem de parlar d'un camí i d'un camí que creï llocs de treball en el curt termini també, en el mig termini i que tingui horitzó.
Això vol dir que la primera cosa que nosaltres farem quan siguem alcaldes de la ciutat, proposo, és que utilitzem el superàvit de l'Ajuntament de Barcelona, que en Tries l'ha utilitzat per pagar deute i reduir un deute que realment no fa falta, perquè Barcelona el pressupost de 2.400 milions, un deute de 1.000, és com si una família que té uns ingressos anuals de 50.000 euros deu 25.000. Jo crec que totes les famílies que tenen ingressos de 50.000 tenen deutes bastant més grans que aquests. Per tant, no era aquesta la prioritat. La prioritat era crear llocs de treball directes, fer plans d'ocupació. Com hem estat demanant al Parlament, per exemple, i aquest mes acaba la primera tongada de plans d'ocupació a proposta d'Esquerra, perquè Convergència, quan tenia suport del PP, els va deixar de fer. I després ve la segona, ara han fet 800, després vindran 1.600, o també han fet propostes a l'Ajuntament de Barcelona, que fa 2 setmanes en Tries va iniciar un pla de 22 milions per crear 1.500. Ens sembla poc. Però això és el primer que hem de fer perquè és el primer patiment de la gent. I no ho hem de fer en qualsevol cosa, sinó en coses que després generin activitat suficient perquè allò que ha començat amb una subvenció acabi sent un lloc de treball real. I si voleu les preguntes us en poso 4 o 5 d'exemples, però crec que aquest és l'objecte. El segon és reforçar aquells llocs de treball que ja es poden crear en els sectors actuals existents. En la indústria, claríssimament, columna vertebral del Poblenou i columna vertebral de l'economia de Barcelona. I per tant, columna vertebral històricament del Poblenou, ara més indústria neta, columna vertebral de l'economia de Barcelona i de Catalunya. I això vol dir que els polígons industrials que tenim, i el de la Verneda Alta no està en el territori que ens has dit, però ens queda a prop, i els altres que tenim a les zones nord de Barcelona estan deixats. Fins i tot els que hi havia al costat de la tèrmica els han canviat l'ús i volen fer residencial. Per tant, estem perdent sòl industrial i no hi ha projecte per aquest sòl industrial. El projecte del sòl industrial de l'àrea metropolitana s'ha de pensar en conjunt i s'ha de buscar cada polígon en què s'especialitza. Segurament al Baix Llobregat l'activitat logística té molt de sentit i aquelles activitats que polígons que volen parcel·les grans, segurament en les ciutats, a la Verneda Nord, el Bon Pastor, el Baró de Viver, hem de produir coses petites del valor afegit i per tant és un altre tipus de sòl industrial. El comerç. El comerç estem des d'Esquerra Republicana, ja ho sabeu, compromesos amb la ciutat on la gent es troba a l'espai públic, en la ciutat on hi ha llocs de treball a tots els barris, i en Tries acaba de baixar-se els pantalons davant de la imposició del PP de les lleis comercials que li demanaven que marqués una zona de turistes a Barcelona per partir la ciutat, provocarà més desigualtats als barris perquè els comerços de determinats barris es veuran pressionats a tancar, mentre que els del centre tindran més ingressos que no pas tenien. Però pitjor que això, no només és centre i barris, és un problema també de grans empreses i petites i mitjanes empreses. El 90% dels comerciants al darrere del taulell, qui hi ha? És el propietari. I aquest propietari també, o aquesta propietària, aquesta botiguera, també té dret a veure les seves filles i els seus fills. I també té dret a tenir una relació familiar. I la ciutat no li passa res perquè descansi un dia a la setmana. Ciutats més turístiques que la nostra descansen un dia a la setmana i no passa res. El turisme, gran riquesa, les bones dades d'ahir de l'atur, en gran part per l'impuls del turisme. Estem d'acord, però no pot ser que tinguem determinades zones de la ciutat que el turisme ens les acabarà filmant. Si es desenvolupa el nou pla d'usos de Ciutat Vella amb la seva totalitat, triplica nombre d'hotels a Ciutat Vella. I a Ciutat Vella no n'hi cap ni un. Ara, podem repartir aquesta riquesa a d'altres barris de la ciutat? I tant que sí. Tenen els turistes algun problema per anar a un barri que està a 15-20 minuts en metro del centre? Doncs penseu en vosaltres mateixos quan aneu de turistes en altres ciutats. Què és que passa res perquè estiguis a 20 centímetres, a 20 minuts del centre en metro? No passa absolutament res. Per tant, pots estar 15-20 minuts del centre en metro i no passa absolutament res. Per tant, la construcció també. Ja sé que hi ha gent quan dius construcció i se n'en foten, no? No. La construcció és la causa principal de l'atur que tenim i l'atur més difícil de col·locar. Què s'ha de fer a Barcelona? I això al Poblenou en sabem. Home, hi ha un gran potencial en una ciutat que ha de rehabilitar 200.000 habitatges en els 5 propers anys en passar de la construcció d'obra nova a la rehabilitació. I per tant caldrà ajudar amb els plans d'ocupació que deia abans a ajudar persones que venien de la construcció d'obra nova a avançar cap a la rehabilitació. Perquè aquí hi ha un gran potencial. Aquí podem deixar l'atur ràpid i generar nova activitat a la ciutat.
Per tant, una Barcelona amb feina, una Barcelona amb bones escoles. Escolteu, aquí ben a prop, poso dos exemples que també estan més amunt de la Gran Via, espero que m'ho sapigueu disculpar. Tenim l'escola de la Pau, tenim l'escola dels Horts, a la Verneda, que ens ensenyen un nou tipus d'escola. Una escola que no és un edifici, sinó que és una comunitat de persones que aprenen juntes. I tenen molts més diners i molta més despesa? Doncs no. Què és el que tenen? Participació de les famílies, més temps d'estudi, i per això la primera mesura que volem prendre, la segona, després de llocs de treball, perdó, la segona, és amb 8,5 milions recuperar la 6ª hora a la ciutat de Barcelona. Més temps d'estudi, més participació de les famílies, formació d'adults. També al districte tenim una entitat de referència, l'Escola d'Adults de la Verneda, que també és un gran referent en aquest sentit. Instituts, escoles, com el CEIC de la Vila Olímpica, que està lluitant en aquests moments i l'estem ajudant perquè sigui institut-escola, perquè això té molta gràcia. Resulta que els que manen avui dia a la Generalitat i també a Barcelona porten els seus fills a la concertada, que sempre ajunta escola i institut, i els de la pública ens diuen que per separat. Però si sabem que funciona, si sabem que això és bo pels instituts. Per tant, a l'escola, amb participació, fent ciutadania, fent que les escoles siguin centres dels barris, podem aconseguir que la gent estigui molt més vinculada, implicada i, a més, aquest tipus d'escoles obtenen millors resultats escolars. Èxit pels alumnes vol dir persones lliures al dia de demà. Va, a la meitat aquell també. Estem quedat a la meitat, Ja te'l deixem. Costat del torn, ja us demanaria que feu preguntes. Preguntes. Sabeu el que és una pregunta, no? Perquè a vegades les coses més òbvies no se saben. Curtetes. Com més figueu a parlar, millor per tots. Però no feu ara, no vull dir que no feu una expressió. Primer és una pregunta que no sabem bé què s'ha dit. És el vostre torn. Vinga. Jo una curteta sobre educació. Aquí al Polo Nou hem tingut aquest any un greu problema amb la preinscripció una altra vegada, que falten places escolars públiques per a les famílies del Polo Nou. En canvi tenim, més enllà, a la zona dels Horts, escoles que estan més buides perquè potser la composició social és diferent. I en el fons això que els candidats parlàveu d'una ciutat de 2 velocitats, ho tenim aquí en només mig quilòmetre. Llavors la pregunta és què podríem fer perquè aquestes escoles que les tenim a la zona de la Rambla Prim fossin escoles d'èxit també, com algunes que s'estan tirant endavant aquí al Polo Nou, i poguéssim atendre amb qualitat a la població dels dos costats del barri. Sí, cap problema. Tinc entès que això, a més, és un problema crònic i que cada any el Polo Nou en torna 100 alumnes de primària es queden fora de les escoles públiques de la zona, no? Per tant, jo diria que sí, que s'ha... Per començar, s'ha d'actualitzar el mapa escolar, perquè si hi ha un problema d'aquests que es va reproduint és perquè el mapa escolar no està ben fet. Per tant, s'ha de redissenyar. D'altra banda, doncs, possiblement cal fer algun centre escolar més en aquesta zona on hi ha aquest dèficit, que és un dèficit crònic repetitiu. Probablement això és el que caldria fer. Mentrestant, efectivament, hem d'aprofitar el que hi ha. I aprofitar el que hi ha també de manera que la gent que vagi a l'escola sigui més a prop o sigui més lluny, mentre no tinguem, diguéssim, el mapa escolar actualitzat, doncs siguin centres d'èxit. Una mica ho marcàvem abans, no? Mireu, ara mateix la despesa per alumne a l'escola pública en els últims anys ha baixat el doble que la despesa per alumne a l'escola concertada. I escolteu, l'escola concertada també la paguem. Per tant, diguéssim que aquí possiblement hi ha un error no només de disseny, no només pressupostari, no només tècnic, sinó segurament hi ha un error de convicció profunda i íntima. Potser els que estan governant aquesta ciutat, i també el país en general, no hi creuen prou. Ja sé que això us semblarà intangible, però és el més important. Hem de creure en el sector públic per millorar i transformar la realitat. La sanitat pública, el transport públic i l'escola pública, sobretot. Hem de creure-hi. I si no hi creiem, se'ns acaba notant. I passen coses com les que deia ara el Carles Bassa. Sí, globalment estic molt d'acord amb tot el que ha dit l'Alfred i m'agradaria afegir alguna cosa.
Evidentment hi ha un problema d'inversió, és a dir, cal un nou centre en el Poblenou i sobretot instituts. En aquest moment el que ja s'està buscant, per exemple, una ubicació per donar continuïtat al CEIP i l'Olímpica en la secundària, com deia tot fa una estona. Però aquesta inversió que l'ha de fer la Generalitat i que la magnitud necessària se li escapa en bona part a l'Ajuntament, que pot ajudar 1, 2, 3 equipaments a l'any en coses que corresponen a la Generalitat. Estic d'acord que l'Ajuntament ajudi la Generalitat en aquest moment, estic d'acord en això. No només és un tema d'inversió d'edificis, sinó sobretot de què passa dins dels edificis, perquè el fenomen que es descrivia és un fenomen que el que explica és l'abandó de classes mitjanes i de molta gent de l'escola que li toca. Una primera apreciació sobre l'escola que li toca. El govern d'esquerres feia uns districtes escolars més petits. El govern de dretes fa zona única per districte, en la majoria dels casos, en algun cas ho parteix una mica. Clar, això implica una mobilitat territorial més gran. Per una banda té l'avantatge de la llibertat d'elecció, és veritat, però aquest model d'esquerres el que busca és la implicació de les persones en l'escola del seu barri i evitar la fuga de classes mitjanes o de persones o de determinats perfils de persones respecte a les escoles que consideren estigmatitzades dels seus barris. Ara, estan condemnades les escoles de determinats barris a estar estigmatitzades sempre i a ser sempre escoles de les quals voldrem fugir? En absolut. I crec que el nord l'hem de posar aquí. Nosaltres hem de fer que les escoles de la Pau, les escoles del Besòs, les escoles de la Verneda, les escoles de Prim, fins i tot les de Sant Adrià, una mica més enllà, que acaba sent el mateix sistema urbà per moltes parts d'aquest districte, que aquestes siguin les millors. Nosaltres hem de posar-hi tot. I això, admeto, que és molt difícil i que suposa una transformació a fons. Però també conec i també hi ha centres escolars que ens estan donant exemples, que estan girant la truita, que ho estan aconseguint. La primera comunitat d'aprenentatge, la primera escola que va fer aquest procés de convertir-se en comunitat d'aprenentatge de Catalunya, està situada al barri de Montserrat de Terrassa. 80% d'alumnat marroquí. I a més d'una zona del Marroc, la majoria amazics del Rif, que per tant moltes famílies, de venir de zones rurals, que moltes famílies que són analfabetes. Aquesta escola té avui, en el resultat de competències bàsiques, està a la mitjana de Catalunya. En anglès i matemàtiques una mica per damunt, i en català i castellà una mica per sota. Algú hagués dit mai que aquella escola arribaria a aquest nivell? I què fan aquestes escoles que se n'en surten, com la dels Horts, que deia ara, com la de la Pau, com tantes altres? Què estan fent? Estan fent allò que avui està demanant la Federació de Mares i Pares d'Alumnes de Catalunya, la FAPAC, i ho està demanant el Departament, i està demanant incorporar els entorns de les escoles a la feina educativa. Estan obrint les biblioteques per les tardes 3 hores perquè amb voluntaris els nens puguin fer deures, amb voluntaris que els tutoritzen. Estan portant adults a les escoles a fer formació d'adults en moltes coses, on el nivell cultural és baix, potser per ensenyar català o alfabetitzar, on el nivell cultural és alt, potser per aprofundir en temes informàtics. Ja està, quines hores? No. Per acabar la frase? Ara, no, un moment, no. No te'l deixo. D'acord. I dir preguntes breus, respostes breus. Van acompanyats d'una cosa amb l'altra.